Doncs un cop superada la malaltia, doncs, ja, és a dir, al cap de 4 anys d'haver superat la malaltia, un cop vaig posar molta distància, sobretot emocional, i molta distància al fet d'haver-la patit, vam pensar, de fet, no jo sola, sinó també amb la meva família, doncs, que el nostre testimoni, les nostres vivències en aquest sentit, amb la convivència amb l'anorèxia, podien servir una mica, doncs, per ajudar a entendre la gent del carrer, per acostar una mica a la gent del carrer què és l'anorèxia i què comporta, perquè moltes vegades hi ha moltes publicacions de divulgació, la gent més o menys en sap una mica de què va, però poques vegades, si no és perquè ho has viscut en primera persona o amb algú proper, saps realment què és. Llavors, clar, a mi, un cop superada, doncs em plantejava aquesta inquietud, no? Per què la gent es permet jutjar tan a la lleugera una cosa i tenir opinió sobre una cosa que desconeix. Llavors pensava que el meu testimoni, doncs, podia ajudar una mica a entendre això. El moment en què tu pots dir que ho has superat no és, en el temps no és un instant, allò que dius, sinó que és una evolució. Però jo penso que al cap de 4 anys, diguéssim que jo vaig... al cap de 4 anys i de molts tractaments i de moltes complicacions, doncs penso que arriba un moment en què es produeix, jo en el llibre ho dic, un canvi de xip, no? Un moment, com et deia, de fet no és un sol, sinó que una evolució en què jo vaig veient que alguna cosa passa. Prenc consciència de que alguna cosa està passant, que alguna cosa se n'està anant de les mans, i aleshores, doncs, em veig amb prou força, diguéssim, d'encarar-ho i de posar-me en mans de professionals, perquè durant tot el temps, durant tot el tractament, diguéssim, que hi ha moments en què tu estàs a l'hospital, però diguéssim, una mena a contracor, evidentment, i poc receptiva en el tractament. En un moment en què tu decideixes que comences a ser receptiva amb el tractament, pots començar a treballar per la superació. Pitjor, no et sabria dir un sol moment pitjor, perquè és tot plegat un autèntic desastre. És una malaltia que destrossa tot el que toca i pot portar, doncs, fins a perdre la vida. És una malaltia molt, molt, molt complicada, i precisament per això decideixo explicar-la, doncs, per acostar una mica tota la gravetat del problema. Trencar una mica aquest tòpic de que és una mania, de que és una cosa superficial o passatgera, perquè no és veritat, perquè l'anorèxia és una malaltia que transcendeix tot allò físic fins a arribar, evidentment, a una malaltia mental. I les malalties mentals, tot i que socialment ens pensem que les coneixem, són les eternes desconegudes precisament per això, perquè els malalts mentals que superen aquestes malalties moltes vegades no estan disposats a explicar-les, i això per mi és un problema, per això he decidit trencar-ho i decidir-me a emprendre aquest projecte. Són malalties que tenen una mena d'estigma, de que sembla que és una mena de bogeria, però no, hem de tenir clar que és una malaltia, igual que una malaltia orgànica, que evidentment es pot cronificar, es pot no superar, però també es pot superar. Jo m'he posat com a exemple, però no, evidentment no sóc l'única, hi ha moltíssima gent que ho supera. El problema potser, no és un problema, és una qüestió totalment respectable, que evidentment quan has patit molt, sovint el que vols és posar a terra a tot el que has passat i no estàs disposat, totalment respectable, a recordar-ho. Jo he decidit patir, perquè fent aquest llibre no només he patit jo, sinó també he patit la meva família, recordant moments molt durs, però penso que val la pena, perquè si no ens queda un forat, diguéssim, d'explicació de què és i què comporten aquestes... què són i què comporten aquest tipus de malalties. La malaltia la pateix una mateixa, la vaig patir jo, però com et deia, és una malaltia que entra a casa i ho destrossa tot. Destrossa les relacions familiars, les relacions paternofilials amb els pares, evidentment, hi ha un trencament de, bueno, total. Vens de tenir una relació normal i de cop i volta, doncs, es converteixen en els teus enemics, perquè en aquest moment els teus enemics són tots aquells que et fan menjar, i evidentment els pares, per una qüestió d'estima, doncs el que fan és fer-te menjar. I en aquest moment, com que tu no ets capaç de menjar, es converteixen en els teus enemics. Llavors es crea una guerra que és difícil pel malalt, en aquest cas jo, que ho viu com els tirans que et fan menjar, però també per ells, perquè de cop i volta la seva filla se'ls gira en contra i és capaç de mentir, de tergiversar les coses fins al punt més extrem per deixar de menjar i poder inclús perdre la vida per aquest fet. Llavors, clar, trenca tot aquest tipus de relacions. Evidentment,
El menjar també és un acte social. Vas a berenar, vas a esmorzar... Llavors arriba un moment en què si tu si tu el que vols és fugir de menjar, també acabes fugint d'actes socials. Llavors arriba un moment en què el teu grup d'amics queda per sortir a sopar i tu ja no hi vas. Al començament hi vas i menges menys, però arriba un moment en què ja no hi vas. Perquè el que comença amb una por al menjar es transforma en una fòbia i llavors defuges tot el que és... tot el que pugui tenir relació amb menjar, i evidentment això acaba influint en la teva vida social i en la teva vida en el sentit més complet. Jo el que sempre intento en el llibre i en tots els actes de promoció sempre ho he intentat deixar bastant clar, que l'anorèxia sovint es pensa que és una cosa només estètica i això és una creença basada en idees falses. No és només el físic, sinó el desig d'agradar en el sentit més complet. És a dir, en algun moment m'han preguntat què és el que va fer que tu fossis capaç de superar l'anorèxia. Jo moltes vegades dic el començar a estimar-te a tu mateix, perquè estimar-te a tu mateix no només en el sentit d'agradar-te físicament, perquè això és una part important, perquè a vegades també pequem de voler negar, no, és una part important, però no només. Si tu no t'agrades a nivell teu, intern, tampoc no ets capaç de relacionar-te amb normalitat. Llavors, el fet de començar a acceptar i a fer un treball teu de millorar la teva autoestima ajuda a que tu tinguis una bona imatge, però no una bona imatge corporal, sinó una bona imatge a nivell general.